¿Cómo deseo una sábado saludable? La buena sabata deixa una buena patxada. Cal observar. Per al moviment del cos humà. Camins que ara s'esvaeixen. Camins que hem de fer sols. Dubtes! Com funciona el nostre cos? Les empentes són diferents. Per què? Experimentem. Camins que ara s'esvaeixen. Camins que hem de fer sols. Més dubtes! Sempre han estat igual les sabates? I com es fabrica una sabata? Cal informar-se. Viatgem al passat. I com ho podem organitzar? Més dubtes. Ja, més dubtes. Ara! Ja ho tinc! Farem una tira cronològica. Podem conèixer el passat a través de les sabates. I... més dubtes! Com es fabrica una sabata? Informem-nos i experimentem. Experimentem. Que hem de fer sols.
i més dubtes! Ja són nous.